El camp de futbol de Palau tardarà més temps a ser una realitat. El pressupost de l'Ajuntament de Granollers preveia una partida de 617.000 euros per a l'inici de les obres d'aquesta instal·lació esportiva per aquest 2018, però finalment aquests diners es dedicaran a altres actuacions. Així ho ha aprovat el consistori en el darrer ple municipal, a l'espera que la Generalitat aprovi els permisos mediambientals i urbanístics necessaris. Confiàvem que això fos un termini més curt, perquè doncs, ja fa temps que vam presentar la corresponent documentació, però en tot cas ens ajustarem i no hi ha cap problema en aquest sentit. Aquesta és la segona vegada que es posposa l'inici de la construcció del camp de futbol de Palau, que es va anunciar per primer cop per a finals de 2017. La majoria dels 617.000 euros es reaprofitaran per a les obres de la vorera sud del carrer Francesc Ribes, així com per adequar el pati de l'escola Pere Anton i el parc mòbil de la Cavalcada de Reis. L'Ajuntament assegura que el camp de futbol de Palau continua endavant. No hi ha en aquest moment cap motiu que ens faci pensar que el projecte no pugui ser viable, tot el contrari, no? Senzillament, com sempre, ens hem de remetre, i l'Ajuntament de Granollers amb això sempre serà molt escrupolós amb el que marca la normativa. L'Ajuntament també afirma que la subvenció d'1 milió d'euros de la Diputació de Barcelona per a la construcció del camp de futbol de Palau també es destinarà a altres projectes.